Havia sigut l'últim dia del campus Nike. He vist a Marc Bartra, Muniesa, li s'he fet unes quantes preguntes i a Pol Espar. No recordo com es deia. Ja, i m'ha agradat molt perquè es feia futbol, piscina i és de les activitats que més m'agraden, bueno, futbol més. Aquesta setmana al Nike Campus ha estat molt divertida, hem fet moltes activitats i hem jugat a futbol, que és el que més m'agrada. Hem fet competicions i avui l'últim dia ha estat molt especial. Hem fet diverses activitats, les finals i totes les posicions. M'ho he passat molt bé i si puc l'any que ve intentarem tornar. Ha sido una experiencia muy bonita, con muchos amigos y me lo he pasado muy bien. Yeah, I do miss the night camp. It was really good and all the coaches helping out with everything and to learn more skills and play better in the future. So por todo y nos vemos en 360 días. Bye Nike Camp, so hope to see you in a few years.